Dia 1. Resolem problemes de selectivitat. Exercici 1. Calculeu els coeficients a, b, c i d de la funció polinòmica de grau 3 si sabem que l'equació de la recta tangent a la gràfica de la funció f en el punt d'inflexió 1, 0 és y igual menys x més 3 i que la funció té un extrem relatiu en el punt de la gràfica d'abscisses x igual a 0. Comencem. Ens demanen calcular els 4 coeficients d'una funció polinòmica de tercer grau. Per això necessitem 4 condicions, que són les que ens donen l'enunciat. Per fer aquestes 4 condicions necessitem calcular la primera i la segona derivada. Com ho fem? Són exponents, per tant, el que hem de fer és baixar l'exponent multiplicant i restar-li 1 a l'exponent. Aquí serà el 3 i aquí es convertirà en un 2, aquí un 2 i es convertirà en un 1 i quan només hi ha una x es converteix en una constant. Les constants s'eliminen i així amb la segona derivada igual. Les 4 condicions ens dona l'enunciat i ens diu que a la x igual a 1 el punt dona 0, perquè és l'1, 0, per tant la funció dona 0. Que a més, en aquest punt hi ha una recta tangent amb pendent menys 3, per tant la primera derivada és menys 3. I ens diu que és un punt d'inflexió, per tant a la x igual a 1 la segona derivada és 0. A més ens diu que hi ha un extrem relatiu a x igual a 0, per tant la primera derivada també és 0. Amb aquestes 4 condicions obtenim 4 equacions i són les següents. Substituïm la x a les fórmules i per tant la primera ens dona que a més b més c més d és igual a 0. La segona ens dona que 3a més 2b més c és igual a menys 3. Aquesta ens dona que 6a més 2b és igual a 0, perquè estem referint-nos a la segona derivada. I aquesta final ens dona que 0 més c és igual a 0. La primera constant que obtenim és que la c és igual a 0. Passem, doncs, a la segona part de l'exercici, que és resoldre aquest sistema. El primer que podem fer és eliminar les c's de les equacions, perquè la c dona 0 i, per tant, això ens simplifica el sistema. Ara, com que el 2b apareix en 2 equacions, el que farem serà aïllar el 2b d'una de les equacions i, per tant, el 6a passa a ser negatiu i el substituirem a la segona equació. Per tant, tindrem aquesta equació. Si la resolem, ens dona que menys 3a és igual a menys 3 i, per tant, que la a és igual a 1. Si ara col·loquem aquesta a aquí, el 2 passa dividint i, per tant, la b és menys 3. Aquestes dues constants les afegim aquí i, per tant, la d ens donarà 3 menys 1. Per tant, la d és igual a 2. Espero que us hagi servit. Demà, primer problema de matrius.